1500 abans de Crist. En un primer moment, la humanitat la formaven grups nòmades de caçadors i recol·lectors. Ells es van adonar que enterrant les llavors de dins les fruites en sortien noves plantes. Al cap d'un temps, la població creixeria i les persones sabrien cultivar i cuidar animals. Acabaria havent una població sedentària, on començarien conreant blat, espelta, ordi, pèsol, llentia i cigró. L'edat mitjana va representar un període d'incertesa i inseguretat, que va tenir l'expressió culminant el feudalisme. La rotació de conreus va ser una de les poques novetats. Un altre canvi va ser l'intercanvi d'aliments. La canya de sucre des de l'Índia i el cafè des de l'Àfrica van passar a l'Amèrica tropical, i el camí invers va fer el cacau i el blat de moro, entre molts altres. A partir del segle XIX, es va desenvolupar la mecanització en el món de l'agricultura. Els primers tractors i recol·lectores van aparèixer als Estats Units i Gran Bretanya. Al segle XX es van formar noves tècniques de regadiu. Actualment, al segle XXI, els aliments vegetals són una base per la nostra dieta equilibrada i es formen productes agrícoles en grans masses, tot i que en aquests últims anys s'han format una nova forma de cultivar. A les cases apareixen horts urbans, on cultiven unes quantes verdures sense pesticides i de consum propi.